Amigues i amics, més de 13 milions d'arxius filtrats als mitjans de comunicació han tornat a escandalitzar el món. Són els anomenats papers del paradís, que revelen les pràctiques deslleials, l'evasió i el frau fiscal d'empreses i de persones que oculten la seva riquesa en paradisos fiscals. En molts casos, en el fons, no és il·legal, però és profundament insolidari, antiètic i immoral. I com ens afecta aquesta insolidaritat? Fan créixer la desigualtat als nostres països i afecta la competitivitat i a l'economia europea en conjunt. Però no només això. La confiança dels ciutadans en les institucions es veu malmesa per la seva incapacitat de vigilar i de penalitzar el frau, o de legislar per fer il·legal el que fins ara ha estat legal. Són una estafa global, perquè tots aquests diners d'aquestes grans fortunes que s'amaguen són diners que els estats europeus no poden destinar a les polítiques més prioritàries com les socials. Sabem que els recursos que s'hi destinen són limitats, hi ha dificultats administratives, retards en les ajudes, però també som molt conscients que els diners als paradisos fiscals són diners que no tributen als nostres països. Des del Parlament Europeu s'ha impulsat la directiva contra el blanqueig de diners de la Unió Europea i les normes perquè les multinacionals divulguin la seva informació fiscal. Més enllà d'això, la nostra prioritat ha de ser l'harmonització de condicions fiscals entre tots els estats membres i l'eliminació de règims fiscals opacs i poc fiables. Des de les institucions europees hem d'encaminar-nos cap a un sistema fiscal comú, més just, més vigilant, per dificultar al màxim l'evasió fiscal amb la llei a la mà i, sobretot, poder perseguir penalment els que se saltin la llei de manera tan àgil. I seguirem treballant, i ho farem perquè la insolidaritat i el frau d'uns siguin castigats, però sobretot perquè tota aquesta quantitat d'impostos no pagats puguin destinar-se al que és realment essencial, les polítiques socials. Moltes gràcies i fins aviat.